Flux, l'antiga impremta laietana de Mataró, que és el que resta aquí, que no és actual, que no funciona, però que ha funcionat molts anys. La història de la impremta és degut a que el meu pare, en Francesc Cruzate, era advocat i en acabar la guerra la feina d'advocat no li donava suficient per alimentar els fills que tenia. Llavors la meva mare, com va passar amb molta gent de Mataró, doncs les mares es van posar a treure diners d'algun lloc on fos possible. I la meva mare, que era parenta de Can Fàbregas de Queralt, doncs anava allà, agafava paper amb tara, o sigui paper tarat, de la fàbrica de Can Fàbregas de Queralt, i el tallaven i d'una fulla de 70 cent, per exemple, feia una fulla de 70 per 50, amb la qual no tenia tares i podia vendre el paper aquell a un preu més alt que no pas el que es venia el paper tarat. O sigui, la meva mare inicialment triava els papers, guillotinava, o sigui, no podia guillotinar si no comprava una màquina que li capiguessin els fulls grossos, perquè no es podia tallar amb tisora, ni amb cisalla, tenia que ser una guillotina. Llavors l'inici de tota la impremta va ser la guillotina. La guillotina i la tria de papers. O sigui, després de la guillotina i això, es van necessitar, el meu pare es va animar a fer uns impresos, o sigui, tenia paper estocat i llavors volia poder imprimir i assessorat per l'Antonio Manent, que era un amic seu, impressor, que li va facilitar, em sembla, una màquina Minerva d'imprimir, doncs hi va comprar uns tipus, que entenem els tipus com les lletres que es necessiten, els motllos de lletra per imprimir. I va començar a imprimir ell les etiquetes del preu fet, que en dèiem, que eren etiquetes per a fer el pa dels Ferrer o per empreses diverses de Mataró, de Can Ximenes, que jo recordi, de Can Recoder. A Mataró potser hi havia 50 fàbriques de gènere de punt. Val a dir que tots aquests inicis no van ocórrer en aquest local, sinó que van muntar-se en una casa de pescadors que teníem al carrer Sant Pere, el número 13 precisament. I era un local petit i estret perquè vivien molts germans i vivia la impremta i vivia massa gent. A l'any 1948 es va iniciar la impremta en aquesta casa que havia comprat el matrimoni dels meus pares, en Francesc Cruzate i la Maria Lluïsa de Palau. Havien comprat la casa quan es van casar acabat de la guerra i vivien, feien la impremta, feien la tria de papers i ens van quedar estrets. El 1963, o sigui, en morir el meu avi, va quedar aquest edifici lliure i el cas és que vam venir a viure a la casa i ens van fer amb el local de baix per poder posar-hi l'impremta que ara veieu, que dona al carreró número 20 i al carrer d'en Palau el número 29. Sí, o sigui, a mesura que nosaltres anàvem creixent, els fills, doncs anàvem treballant i estudiant a l'institut d'aquí a Mataró i treballàvem a la impremta quan sortíem de classe i no teníem pràcticament empleats externs perquè érem prou germans per treballar-hi. I això es va acabar quan tots els germans es van anar casant i independitzant-se de la impremta
i llavors s'ho va fer càrrec el germà més gran, que és el Francesc, que després ho va passar amb una germana, que és la Montserrat, que es diu Tona. I la Tona, ho va aguantar, ho va ampliar, va posar offset, que és la tecnologia que en aquells moments funcionava més moderna, i va aguantar-ho fins a l'any 2004, que la tecnologia havia canviat ja i pràcticament no hi treia rendiment de les màquines que tenia. I van començar amb un altre local, coses digitals, de plòters i d'ordinadors, bàsicament. A nivell patrimonial, o sigui, a nivell d'importància patrimonial per Mataró, l'únic que té un cert valor és el testimoni de com s'actuava o com funcionaven les impremtes als anys, des del temps d'en Gutenberg fins al temps dels ordinadors. I llavors ha quedat, casualment aquí a Mataró, ha quedat això per nostàlgia més que res. Nostàlgia perquè al ser tots els germans de l'ofici, doncs ens ho estimem i ens sap greu llançar-ho, però el valor històric sí que el té, però el valor econòmic no. Bàsicament és testimonial.